Un dia, a la tarda, al vespre, havia anat al seu tros, tenia una línia de figueres i havia anat a collir les figues, però com sempre anava tard amb tot, les figues eren massa madures. Just al costat de les figueres hi passava un camí, era al vespre, a la tarda, i passaven dues monges caminant pel caminet que enrient-se'n del pobre Tòfol li van dir: «Tòfol, té les figues ben esbarlades!» I l'home, que era ben sord i no hi sentia, pensant-se que li desitjaven bones tardes, els va contestar: «Igualment les tinguin vostès». Doncs bé, ara parlarem d'en Jeroni. En Jeroni era un noi que treballava a casa seva, al mas, treballava al bosc, fins que un dia va trobar feina en una fàbrica i amb la fàbrica va rebre la primera nòmina i la primera nòmina va anar a la primera declaració de renda. Estava tablant, no sabia com fer-s'ho, i hi havia un veí d'una urbanització de l'estànding del costat, que era notari, que li va dir: «Tranquil, Jeroni, tu agafes un dia tots els papers, vens a la meva oficina i jo et donaré un cop de mà a la declaració de renda». En Jeroni era un home de bosc, un tio valent, ferm, guapo. Va agafar tota la paperassa, se'n va anar a Granollers, i quan va entrar a l'edifici, a les oficines, buscant el seu amic notari, va entrar directe a recepció, on hi havia una noia jove, una noia molt bufona, i ella amb tota la paperassa, preguntant pel seu amic notari, li va dir a la noia aquí a recepció: diu: «Perdoni, la notaria?» I ella va contestar: «Home, si s'acosta una mica més, potser sí». Can Pinós, una masia de Sant Antoni del Masjor, aquesta és verídica. Just al costat hi ha Can Miret, una urbanització de l'estànding, o de gente bien, que en diuen. En aquesta casa avui dia encara hi venen pollastres, conills, llet, coses de l'hort, i són una família que són tots molt de la broma. I un dia, un dissabte al matí, a la casa hi va entrar una dona d'aquesta urbanització, abric de visor, ulleres Gucci, sabates de taló pel mig de l'enllosat del rebedor de la masia, i es va trobar la mestressa i li va dir a la mestressa: «Miri, jo volia un pollastre, un conill i 2 litres de llet de pagès». I la mestressa va aguantar el tipus, va quedar tot sèria i li va contestar. Diu: «I de llet, si en vol 2 litres, haurà de ser de vaca, que el pagès no el tenim per aquestes aventures ja». I l'última. Diumenge, 12 del migdia, església de Cànoves, sortint de missa, a l'hora de sortir de missa, mossèn Salvador, amb sotana fins als peus, era conegut per tots que li encantaven les dones. Els seus ulls li sortien de les conques quan veia una dona jove. Era pura luxúria la mirada cap a les dones. I un dia, sortint de missa, que el mossèn sortia expressament amb la sotana al carrer, passava una noia en aquell temps, als anys 70, una noia amb la faldilla per sobre el genoll, i el mossèn se la va quedar a mirar fixament amb els ulls que li sortien de les conques, i se li va acostar en Pito de Cannari, que era el matador del poble, que anava a matar el porc. En Pito de Cannari, amb camisa de quadres, faixa, pantalons de fil, amb unes patilles ben grosses, i mentre es caragolava un cigarret, li va dir a l'orella al mossèn. Diu: «Mossèn, si la seva sotana fos de bronze, Déu des del cel sentiria les campanades».